Totalment. No només creiem que és interessant, sinó que és imprescindible en un món com el d'avui. Estem vivint en un món que canvia molt ràpidament, un món tecnològic, i que és molt important ja crear uns fonaments des de bon principi, i aquesta interacció entre l'escola i les empreses és realment molt interessant. Ens permet, doncs, d'alguna manera col·laborar amb les escoles, i que el jovent ja de ben a prop, doncs, ja comencin a col·laborar amb aquest tipus de projecte. És per això que considerem que RobotSeny és una molt bona eina per interactuar entre l'alumnat i el nivell professional. I tant de bo que jo hagués tingut aquesta oportunitat com altres estudiants l'haguéssim tingut. La valorem molt positiva. Ja començant, doncs, perquè ens brindeu l'oportunitat de poder participar en aquest gran projecte, que el trobem molt interessant, i per altra banda també, doncs, donar-nos a conèixer la nostra empresa i la nostra activitat. Nosaltres apostem per aquest lligam entre el que és la docència i les empreses, i de fet són el nostre futur, i per això, doncs, amb això col·laborarem amb tot el que sigui. La prova estat és que després de veure la primera participació ha estat un èxit, i quedem gratament sorpresos de les habilitats i capacitats que tenen els alumnes ja de ben joves, no? Amb valors com treball en equip, creativitat, innovació, uns valors tan importants pel món empresarial en un futur. Sí, la creiem molt, molt interessant. Nosaltres pensem que com a empresa tenim responsabilitat sobretot l'entorn. Tenim responsabilitat sobre els accionistes, els clients, els proveïdors, els nostres treballadors, però també sobre l'entorn més proper, no? I en aquest cas, doncs, nosaltres podem aportar el que necessitem a les empreses, tots aquests valors que demanem als treballadors que tinguin, doncs això d'alguna manera ho podem aportar a l'espai educatiu, no? Per això ho trobem francament molt interessant. La valorem molt positivament. De fet, és el segon any que participem amb el projecte del RobotSeny. Crec que per les dues parts aporta moltíssim. Per l'alumnat, jo crec que els motiva, els il·lusiona, els dona valors, com treball en equip, creativitat. I per part de nosaltres, és el nostre petit granet de sorra que posem nosaltres amb els alumnes, que al final és la nostra base perquè en el futur siguin molt bons professionals. Realment, quan estàs allà, quan estàs dins, i jo vaig tenir la sort de formar part del jurat, veus l'essència del que realment és el RobotSeny, no? El que puguin crear robots i tindre una imaginació, investigar, al final jo crec que t'aporta, tant a nivell personal com a nivell educatiu, és molt positiu i és molt bo. I crec que és molt bo tindre aquesta interacció entre les dues parts, perquè a vegades empresa i educació estan molt lluny, i és una manera d'acostar-nos. Bé, la funció de l'Ajuntament en el projecte bàsicament és donar suport i acompanyar a les diferents parts implicades i ser una mica el nexe d'unió entre les escoles, les empreses i també amb la resta d'ajuntaments del territori que participen, no? Aquest any el projecte creix i participen 9 ajuntaments més del Baix Montseny i fem aquesta tasca de nexe d'unió, de coordinació i de suport tècnic i econòmic, perquè també aquest any, doncs, per exemple, hem proveït de material a les escoles, la passada edició amb material de robòtica, aquest any amb impressores 3D, gràcies també al finançament i patrocini de les empreses, i ajudem a preparar la jornada on desemboca el projecte RobotSeny. La nostra valoració és molt, molt positiva perquè entenem que el món educatiu és clau al tema de fer xarxa amb totes les parts implicades en el procés d'aprenentatge de l'alumne, i això ho tenim molt clar a nivell d'Ajuntament, i per tant, fer un projecte que connecta l'alumnat amb l'empresa, que connecta el territori, que connecta també el professorat amb la formació entre ells,
doncs creiem que dona molt de sentit i que és molt coherent amb tot el procés educatiu.